al sector del turisme de salut. Deixeu-me fer-vos dos pinzellades del per què Andorra s'està acostant pel turisme de salut i de benestar. Si no, us ho explico sense presentació. No. Per què Andorra estem compromesos? Primer, per les tendències mundials. Ho hem vist abans de la dinar. No hi ha dades, malauradament,